Sex education should be made as simple as ABC. Avui desmuntarem el mite de quan et tiren floretes és perquè et volen fer sentir bé. L'inici de la universitat és un moment de canvis. Comença una nova etapa de la vida i suposo que és normal reflexionar sobre tot el que has fet fins ara i què t'agradaria fer en el futur. En el meu cas, em vaig adonar que jo sempre m'havia deixat emportar, que mai havia decidit quin volia que fos el meu camí. En definitiva, que el meu camí no era el meu. Així que he decidit agafar les regnes de la meva vida. Llavors et vols matricular o no? Sí. Que la teòrica ja me l'havia tret per lliure. Un pal. Sort que la pràctica és la part més divertida. Oh, això em pensava. Recorda que tens el fre de la posat, Tranquil·lament. Tranquil·la. Tranqui, no passa res. Tranquil, cuidado, Cuidado, que tens un cotxe molt a prop. Cuidado, que està passant pel costat. Tranquil·la ja. Vale. No passa. Aquí, punt mort. Torna primer. Els inicis mai són fàcils. Passa res. Sort del meu àngel de la guarda. L'Àngel, el profe, que feia honor al seu nom. Però mira, sembla que tira, o sigui que... Quan arribis allà al final, a la que puguis, gires a mà dreta i aturem el cotxe, però molt tranquil·lament, Vas de puta mare. Vale. Li costa. Això és com començar una relació, no té més, saps? Comences a conèixer, que hi ha una miqueta de por i tal igual, però després tot flueix, doncs mira, cuidao, abuela. Que això no és com els videojocs, això no dona punts. No, està molt bé. No hem matat ningú. De moment. No hem matat ningú, això és motiu d'aplaudiment. Falta destensar-te una mica més, Com ho veus? Sí. Posem una mica de música o què? Vale. Va, a veure què sona aquí. Fotem? A veure. Deixa que et canti una cançó. Una cançó per al somriure més bonic d'aquesta nit. Que ets tan salvatge i tan catarra com jo. Ei, tio, cantes molt bé. Home, si cantar millor que tu no és massa complicat, Només es tracta d'entonar una mica. Seràs? Vigila! Estem vius? A veure, mans fora del volant, ulls tapats i jo he hagut de trepitjar els frens. Això un examen hauria de ser suspès vitalici. Perdona, Àngel. És que m'he motivat amb la cançó i no he mirat i ha estat sense pensar. Mireu pel cantó positiu, ja has après alguna cosa avui. Hòstia. Mirada al front, mans al volant. Joder, ara m'he ratllat una mica, no sé si podré seguir conduint. Ostres, si estàs tremolant. Va, vinga, tranquil·la. Merci, ja estic millor. Sí, a vosaltres també us ha semblat una mica incòmode, no? Però ho feia per tranquil·litzar-me, no? A veure, no em vaig voler ratllar. Hi havia bon rotllo, es preocupava per mi i vaig preferir no donar-li més importància i no dir res. Ei! Uau, quin vestit més sexy portes avui. Potser em vaig equivocar. Què hem vist aquí? Què passava amb l'Àngel? Què passa amb la Marta? Le tira la canya. Que le tira la canya.
He vist l'Àngel com un home que va lo que va, però que comença des de molt enrere i va molt lent perquè que la noia no s'adoni el que està fent. Ha aprovechado todo el cariño que tenía con Marta y toda la confianza que tenía para tirar la caña y para poder arrimarse a ella. Perquè si directament et ve algú, un profe de la tua escola, se senta, el primer dia et diu vaya vestidaco que llevas, ¿no? Qué sexy estás. Tú pillas y dices, ese tío está pirado, yo me voy de aquí y se acabó. Però no és aquesta la situació, és un dia i un altre amb una creació de clima de bon rotllo. Hi ha homes que per guanyar-se a la noia no vol ser tan directe i anar primer d'amic, perquè la noia confia en ell i després, quan veu el moment, doncs ataca. Ostres, si estàs tremolant. Va, vinga, tranquil·la. L'agafa el coll per tranquil·litzar-la i ella comença a pensar que és un professor, que no pot fer res. Ostres, quina situació més incòmoda que no per res, o sigui, no s'ho mereix per res. Va a fer unes pràctiques de l'autoescola i de sobte es troba un professor que se l'està tirant però a saco, saps? A mi m'ha fet ràbia quan ho he vist perquè, sincerament, és un home que està treballant i ha d'ensenyar a un alumne res més. No hauria de per què dir-li res més fora de l'àmbit en el que estan, que és que aprengui a conduir un cotxe i prou. Últimament hem vist com les agressions sexuals estan més presents als mitjans de comunicació i la gent en parla molt més. Això és positiu, però com a societat encara ens queda molt camí per erradicar les violències sexuals. I per què costa tant acabar amb això? Perquè durant molts anys ens han ensenyat a que trobem normal o restem importància a comportaments que són violència sexual, com per exemple les floretes, els piropos, les mirades invasives o els tocaments o arrambades en el transport públic. Desgraciadament, la llista és molt més llarga. També passa que la majoria d'homes que exerceixen violència sexual són homes amb qui tenim vincles de confiança que s'aprofiten d'això per crear situacions ambigües i agredir. Són familiars o amics de la família, profes, metges, monitors de cau o de gimnàs, parelles, amics. La llista és llarga de nou. Per altra banda, moltes vegades veiem que qui agredeix continua vivint la seva vida amb total impunitat i va pel món tan tranquil, mentre que qui rep l'agressió és qüestionada socialment, inclús davant la llei. Tot això fa que a vegades sigui molt difícil identificar les violències sexuals i que les dones ens posem en dubte, arribant a culpar-nos a nosaltres mateixes del que ens està passant. Però la realitat és que no hi ha justificació possible davant d'una agressió sexual i que la responsabilitat mai és de qui la pateix, sense excepcions. Ningú té dret a accedir al nostre cos sense el nostre consentiment. Ei, ets fan de l'Oh My Goig? Vols saber-ho tot sobre la teva sexualitat? Al canal de YouTube de BTV trobareu els videoblogs, les playlists, els tallers als instis, la ficció i molt més. Subscriu-t'hi i no et perdis cap dels continguts del programa. M'encanten els teus rínxols. Et donen personalitat. Avui vens en plan canyon. Que tens plans després de classe o què? Mira que estàs guapa quan somrius, eh? Què? Què de què? Per què em mires? Per veure que ho fas bé i que no tenim cap més accident. Clar. La veritat és que no tinc cap queixa. Unes quantes pràctiques més i podràs pujar examen i aprovar sobrada. I deixar de pujar en aquest cotxe pudent amb tu. Sí, sí que fa pudor, sí. Hauré de la jefa que canviï l'ambientador. En canvi, tu has canviat de perfum, oi? No contestis. Fas molt bona olor. Recorda, mans a les 10 i 10. No tan tensa. El volant s'ha d'agafar amb suavitat. Tot i que tu amb aquestes mans tan suaus ja ho deus saber. I vigila, que vas amb les llargues. Com? Ai, no, són els teus ulls. Va, aquesta ha estat bona, dona. Riu una mica. Ei, què fas? Marta, maniobra ràpida i perillosa, sense senyalitzar. Què? Com que què? Què fas? Ho dius en sèrio? O sigui, deuen ser els teus ulls? No t'entenc, Marta. Mira, Àngel,
És que t'agrairia que no em toquessis i que deixessis de tirar-me la canya. És que m'incomoda. Molt. Com? Què ve això? Quina mosca t'ha picat, ara? Ara que si els meus ulls, que si la pell suau, la meva olor, l'altre dia els meus rínxols, l'altre el meu vestit... Que portes al compte? Sí, perquè és que no m'agraden. Ja ho veig, ja. I no ve d'avui, això. Hosti, doncs pensava que teníem bon rotllo. Sí, però és que el bon rotllo no et dona dret ni a tocar-me ni a comentar sobre el meu aspecte físic dia sí, dia també. Val, com tu vulguis. Sembla que no es pot ser simpàtic en aquest món. Faig 4 comentaris de bon rotllo sense cap segona intenció, pensava que t'agradaria, però si fent això sóc el dolent de la pel·lícula, doncs... Àngel, jo no he dit això. No, tranquil·la, si ho he pillat. Pensava que teníem confiança i podíem parlar de tot, però ja veig que no és així, què hi farem? Us estalviaré el rotllo, ho feia per tu. Només us dic que sabeu de què tenia ganes? No t'agradava? Doncs té... Fa bona olor, eh? Què? Encara et sembla que tinc les mans suaus? Què? Et sembla sexy això, també? Mira, potser no torno més a classe. Com ha seguit la història? Què ha passat? Doncs com que ella, s'anava adonant més del que feia l'Àngel i arribava un punt en el que l'Àngel s'ha passat una mica i ella ha esclatat d'anar callant-se tot el davant i després el que es feia l'ofès és ell. La noia li ha dit no sé què, no m'ho diguis, pare, no sé què, no m'agrada. I l'home s'ha fet la víctima, no estic fent res, ara no es pot dir res maco, no sé què, quan es tracta de ser amable, quan ell era l'acusador. Això que fa l'Àngel, per exemple, em sembla que és comú, no és comú, amb aquest tipus de situacions. És per tu, que va d'un rotllo, que tenim confiança, i és el que diu ella, que tenir confiança no et dona dret ni a dir el que dius ni a tocar-la. Yo entiendo que me puedas decir, oye, pues vas guapa, pero no te pases, o sea, que tenga yo esa confianza contigo no quiere decir que me puedas tocar ni opinar de cómo voy, de mi físico día sí día también. Porque ellas creen con el derecho de poder decirte estas cosas por el simple hecho de él ser un hombre y tú ser una mujer, y pues no. A medida que va avanzando la situación, ¿cómo pensáis que se va sintiendo Marta? ¿No? Más incómoda cuando al principio es bueno, será como si fuéramos, no sé, que será por él, tal, no sé qué, pero luego como ya lo empieza a hacer muy seguido, yo, bueno, desde mi punto de vista es como más, ¿sabes? Como que me intento como separar más. Puede también que haya algo que tenga que ver con el hacerse pequeñita, ¿no? Es en una situación en la que ella está incómoda, pero no es que solo ella está incómoda, es que cada vez que ella está incómoda, él está más cómodo, ¿vale? Cada vez, porque las cosas que le dice cada vez son más atrevidas y entonces tiene que ver, es como yo doy un paso y me salto un límite más, porque cada vez que yo me salto un límite, tú estás más incómoda en esta situación y te haces más chiquita. Te intimida de alguna manera y te haces muy pequeña y él como que se cree con más fuerza, como contra más pequeña te haces tú, más seguro se siente. Hasta que ella frena, pero el encargo de frenar es ella, no era fácil, ¿eh? Es un profe, no es un colega tuyo, de tu misma edad, con que... No, es un profe de una autoescuela. A lo mejor te has pegado todo el verano currando en un bar para conseguir pasta para pagarte el carnet de coche, ¿sabes? Y estás con esta situación ahí. Quan rebem violència d'aquest tipus ens poden passar moltes coses. Des de quedar-nos en xoc i no reaccionar, a decidir ignorar la situació perquè no tenim el dia com per respondre, o bé tornar-nos verbalment o fent servir la força. Això és un dret i se'n diu autodefensa. D'autodefensa en sabem totes, perquè totes hem buscat i utilitzat diferents estratègies per aturar les agressions algun cop. Així que la força està amb nosaltres.
últimament podem trobar diferents espais on aprendre autodefensa feminista, i això és una sort. Aquests cursos entenen que la majoria d'agressions sexuals no tenen a veure amb la força física, sinó amb un abús de confiança, i que per tant és molt important aprendre a que tenim dret a defensar-nos, perquè tenim dret a viure sense violència. I per defensar-nos totes les estratègies són vàlides, també les que ens deixen a nosaltres rient. Podem improvisar, reaccionar com ens surti, ignorar, utilitzar molt i molt la broma, encarar-te. L'autodefensa implica també calibrar el risc, és a dir, tenir en compte la situació en la que em trobo i quina és la millor manera d'actuar per sortir-me'n. No totes les situacions són iguals i ens hem de cuidar. Per sort, cada cop hi ha més consciència de la necessitat de crear espais segurs on sentir-nos lliures, com per exemple a través dels protocols contra les agressions sexistes a les festes de barri, festivals o espais d'oci nocturn. I això és una bona notícia, perquè vol dir que estem en un espai en el que ens entendran i ens recolzaran. Moltes vegades podem sentir que respondre a una agressió no està bé, o que hi ha formes que sí estan bé i altres que no. Et sona la frase de «la violència només genera més violència»? Aquest tipus d'afirmacions ignoren que la violència la comença qui agredeix i que la resposta serveix per aturar-la. La societat acostuma a jutjar les respostes i decidir quines són adequades en funció de la gravetat de l'agressió. Però qui decideix aquesta gravetat? Només la persona agredida pot saber com es sent i què necessita. El problema no és la resposta, sinó l'agressió. Una agressió és quan em sento agredida i tenim dret a utilitzar tots els nostres recursos per defensar-nos sense que ningú ens qüestioni. Tens alguna pregunta sobre sexualitat per fer-nos? Contacta amb nosaltres a través de les xarxes socials d'Oh My Goig o del telèfon, mail o WhatsApp del Centre Jove d'Anticoncepció i Sexualitat. Això no podia quedar així. Hola! Hola. Àngel, m'agradaria comentar-te una cosa sobre el que va passar l'altre dia. Sí, clar, jo també. O sigui, bé, no volia que... No. Hi he estat pensant i si creus que tenim suficient confiança com per dir-nos el que pensem, crec que podré fer el mateix. M'alegro molt d'escoltar això. Faltaria més. Ja confi. Vols? Ai, gràcies. De res. Tenen molt sabor. Ja veuràs que t'aniran superbé pel petit problema de l'E. Ja saps. Ui, mans al volant. T'agrada molt aquesta camisa, no? Com la portes sempre. Però és la teva talla? Perquè, no sé, et marca així com una miqueta de panxeta, no? Com? I a més, no sé, és que el color aquest que té, com així, ets tan pàl·lid, no sé, no et senta gens bé. Doncs vaig llegir que quan comenceu a clarejar, així com tu, doncs que és millor rapar-se, perquè surt el cabell com més fort, saps? Àngel, m'encanta que ara tinguem aquesta confiança. Sí, guai. No sé si va entendre el meu punt de vista. El que segur que va entendre és el que va venir després. Hay que ser valiente para volver otra vez y hacerlo al revés todo. En plan de decirle, uy, pues esa camiseta te queda mal, no sé qué, ¿sabes? De como que cambiar, dar la vuelta a la tortilla, ¿sabes? Trobo bé la resposta que li ha donat, perquè li ha fet sentir com ell l'estava fent sentir amb ell abans. Llavors, ha estat bé, el que passa que hauria d'haver vigilat perquè les conseqüències podrien haver sigut pitjors. O sea, le puedes parar los pies en plan, oye, párate, pero no siempre se lo haces, porque no sabes cómo va a contestar él. Avui en dia molts homes tampoc accepten un no per resposta, i és en plan, ells poden fer el que sigui, però com es rebotis... Miedo a todo lo que pueda pasar, y principalmente a que me pudiese pegar. Eso es lo principal, pero miedo a muchas cosas. Quan tu et defenses, a vegades t'estàs posant en risc. I això és algo
que les noies que són les persones que reben aquest tipus d'agressions i que té a veure amb gènere, que té a veure amb desigualtat, que té a veure amb relacions de poder, les noies s'han de defensar i de vegades han de fer calibrar en quin risc estan en aquesta defensa. No per no defensar-nos i quedar-nos petitones, sinó per pensar en com rebaixar el risc. Tipus de, hòstia, jo li vaig a fotre canya, però li vaig a dir a una col·lega que s'esperi aquí fora. Es como yo me quiero defender y quiero pegar caña, pero me voy a proteger también porque tengo que calibrar. La violencia, desgraciadamente, se da en situaciones cotidianas que no están tipificadas como delitos. ¿De acuerdo? Entonces, hay veces que tenemos situaciones muy cotidianas como esto, como un piropo en la calle, como que un tío te mire las tetas en un metro. Normalizamos que tú pases por la calle y pases por una obra y te estén gritando, ¿sabes? Yo no voy por la calle gritando a la gente. Por mucho que vea un chico guapo, pues lo que me digo, pues mira, es guapo. Pero yo no digo, tío, bueno, guapo, madre mía, ¿sabes? No. ¿Qué tenemos que hacer socialmente ahí? Porque no solo es Marta o chicas como Marta defendiéndose, és que socialment hay que decir algo. Perquè si ell ho fa i no hi ha ningú que ho digui que pari, ell es va creixent. Que tu amigo te diga que pares, que no lo estás haciendo bien, pero si no lo hacen. Solo diciéndole a alguien, oye, ¿tú qué haces? La desaprobación social sí que fa coses, perquè tothom vol sentir-se integrat a la societat. I si la violència està, és perquè està còmoda, com està l'Àngel aquí. Si es comença a sentir incòmoda, amb mirades, amb crits, amb desaprovació, s'anirà fent més petita, perquè la incomoditat fa que et facis més petit. Ho hem vist. Si heu patit assetjament sexual, segurament heu sentit impotència i ràbia. I no pot ser d'una altra manera, perquè s'han vulnerat els teus drets. La vulneració de drets comporta una empara legal. Vaja, que es pot denunciar i la justícia ha d'intervenir. La denúncia pot ser una opció en alguns casos, però cada situació d'agressió sexual és diferent. I només la persona que ha estat agredida té dret a decidir què vol fer després d'aquesta agressió. Una altra possibilitat que tenim és denunciar socialment el que ens està passant. I com ho podem fer? Doncs, per exemple, si l'assetjament sexual té lloc en un espai d'oci, buscar ajuda i visibilitzar a qui ens està agredint. Aquell tio d'allà és un babós! Ho dic perquè ho sapigueu! Mireu-lo! Mireu-lo! El veieu? El veieu? Aquell! En tot cas, facis el que facis. És molt important que sàpigues que no és tolerable el que t'ha passat i que tens tot el dret en sentir-te emprenyada, trista i enrabiada. I si l'assetjament sexual no el patim nosaltres, però en som testimonis, què podem fer? Doncs si som testimonis de comentaris i actituds que són assetjament, parem-ho. Ara bé, abans d'intervenir, mira si pots parlar amb la noia que està sent agredida. De vegades no es tracta tant d'entrar per salvar-la, sinó de dir-li «Ei, estic aquí, què necessites?» També és important buscar aliances. Mira al teu voltant. Segur que més gent pensa com tu i té ganes de fer alguna cosa. Intervenir en una situació d'assetjament sexual pot semblar difícil, però és important que ho fem. Si actuem, ajudem a que el nostre entorn prengui consciència que això és una violència que hem d'aturar entre totes. Stop! També podem fer un acompanyament a la noia agredida. Podem escoltar-la i buscar ajuda mèdica o psicològica si així ho vol. Una cosa està clara, cap agressió pot quedar sense resposta i entre totes podem aturar-ho. Pues vamos a los finales. Final 1, us l'explico. El que fa la Marta, final 1. La Marta denuncia a l'Àngel, com per aquí ja anàveu apuntant, i deixa l'autoescola. La pregunta és, per què deixa l'autoescola? I al final 2, la Marta torna a fer pràctiques amb l'Àngel perquè creu que encara no ha après la lliçó. Quin és el final que voleu? A l'1 o al 2? Pues nosotros hemos escogido el vídeo primero, tú también, ¿no? Lo hemos escogido porque yo, aunque sea, veo bien que tengan que denunciar, porque no tiene por qué aguantar eso. Más si es tu profesor, tiene que tenerte un respeto igual que tú lo tienes a él. Estas cosas hay que denunciarlas y no callárselas. Porque si no, no paran. Y siguen, eso es una cadena. Pues aquí no para. No para. I si no denuncia cap persona, pues es quedarà tot igual, però si denuncia una altra, al final ja tornarà a comptar el problema.
perquè jo no hi veig coherent que si un professor et fa violència sexista, que continues anant. El millor és denunciar i cadascú per el seu compte. Faig el recompte. Molt bé. Tenim un recompte de... Al final 2 té 0 votacions i al final 1 és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. ¿Sí? Puede ser, 14. De totes maneres queda molt claro, ¿vale? 14 votacions al final 1. Anem a veure al final 1, a veure què passa. Doncs mira, ja està fet, Tindràs una altra profe, la Montse. I felicitats, perquè has estat molt valenta denunciant-lo. Havíem rebut alguna petita queixa ja, però clar, no era suficient. Ja saps que sense denúncia això... Saps què? Que pensant-ho millor crec que ho deixo. Com? Ara? Però si estàs a punt de pujar examen? No m'has entès. No deixo de treure'm el carnet. Deixo l'autoescola. Com? Però si t'he canviat de professora, si hem aconseguit... Hagués sigut covard si no hagués denunciat. Com dius? Que si hagués sigut covard si no hagués denunciat. Mira, saps què? Que no penso que tingui a veure amb ser més valenta o més covarda, que no crec que sigui responsabilitat nostra, no? No, clar que no. I saps què penso? Que els tios com l'Àngel fan el que fan i se'n surten amb la seva perquè la gent del seu voltant doncs li treu importància a les petites queixes. No creus? Que vagi bé.